Bon dia a tothom. Encara estan entrant les últimes persones, però començarem aquesta jornada. Bon dia, benvinguts a aquesta jornada anual d'Educació 360 que hem preparat amb molta il·lusió, amb moltes ganes, que té molts elements especials i els anirem desgranant ara en aquesta presentació. Però un d'ells, segur que no us ha passat per alt quan heu llegit el programa, és que té un important component internacional. Tindrem una taula d'experiències internacionals d'educació a temps complet. També tindrem a la tarda un dels tallers que també és d'àmbit internacional. I això té a veure amb el fet que aquesta jornada avui l'organitzem amb la col·laboració de Diplocat, amb qui hem fet altres col·laboracions enguany. Uns quants de vosaltres va poder anar a Portugal a conèixer la política d'escola a tempo inteiro. També van viatjar al Regne Unit a conèixer la Children's University amb els territoris edonautes. I volia donar les gràcies a Diplocat, al seu equip i als seus membres per l'interès, la complicitat i el suport en l'organització d'aquestes diverses activitats. Creiem que és una aliança, valgui la redundància, valuosa per a la nostra aliança, aquesta que hem fet amb el Diplocat. I per tant, volia començar traslladant a la seva secretària general, a Laura Foraster, aquest agraïment i donant-li la paraula també perquè pugui donar la benvinguda a aquesta jornada. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Enric. Gràcies a vosaltres també. Retorno els agraïments i també constato el fet de l'alegria d'haver pogut col·laborar en aquestes activitats. Bon dia a tothom i és un plaer per mi i per l'entitat que dirigeixo, per Diplocat, poder participar en la jornada anual de l'Aliança Educació 360 i poder estar compartint aquest dia amb tots vosaltres. En primer lloc, també no em voldria oblidar d'agrair a tots els ponents que participaran al llarg de la jornada la seva implicació i la voluntat de voler compartir els seus coneixements i experiències amb tots nosaltres, i especialment un agraïment també a tots aquells que han hagut de venir de lluny per poder fer-ho, dels que s'han desplaçat. Gràcies també al públic assistent, aquí a INEF, i també a tota la gent que ens està seguint en streaming. I ara, únicament, deixeu-me dir unes breus paraules per contextualitzar una miqueta això que ha dit l'Enric. Per què Diplocat col·labora en aquest tipus d'actuacions? Què hi fa una entitat com Diplocat en un acte com aquest? Doncs la resposta la trobareu en el lema de la nostra entitat, en el lema del nostre pla estratègic, que és diàleg internacional, connectem, projectem i capacitem. Des de Diplocat treballem per connectar Catalunya amb el món. Intentem construir ponts que volem que siguin durables en el temps, ponts de diàleg internacional, a través dels quals pretenem que hi transitin persones, idees o projectes. A la vegada, també fomentem la formació en l'àmbit internacional, en l'àmbit de les relacions internacionals, tant de les entitats membres de Diplocat com de la societat civil de Catalunya. I deia de les entitats membres perquè Diplocat és un consorci de composició público-privada. Tenim, entre les nostres entitats, comptem amb 38 entitats de Catalunya, entre les quals les principals institucions públiques catalanes, encapçalades per la Generalitat de Catalunya, els ens locals, les dues entitats municipalistes, aquí avui hi ha molta gent del món local i per tant sapigueu que esteu ben representats també en el Consorci de Diplocat, totes les universitats de Catalunya, les 12, públiques i privades, escoles de negocis, centres acadèmics i entitats de l'àmbit empresarial, social, sindical i esportiu. Nosaltres treballem amb i per aquestes entitats i sempre promovem el treball col·laboratiu en totes les actuacions que duem a terme.
Per dur a terme aquesta tasca realitzem activitats com són intercanvis de bones pràctiques i models d'excel·lència amb altres països, regions i ciutats. De vegades organitzen programes de visites a fora o activitats públiques, debats i jornades com la que ens ocupa avui aquí. Aquests intercanvis de bones pràctiques ens permeten conèixer models que s'estan desplegant en altres llocs del món d'àmbits d'actuació molt diversos i també ens permet estudiar la viabilitat d'importar-los a casa nostra, però sovint ens adonem, i això ho hem vist en les visites que hem fet, que deia l'Enric, tant al Regne Unit com a Portugal, que no tot és importable, perquè les realitats són molt diverses i, per tant, no tot es pot copiar i enganxar, com diríem. Per tant, de vegades ens serveixen, en lloc de per copiar, sí per inspirar-nos, per obrir debats, inspirar-nos i, si més no, el que és segur és que ens serveixen per connectar amb entitats i amb persones a nivell internacional que poden servir de base per futures col·laboracions. De vegades aquestes iniciatives i les temàtiques a tractar provenen de les entitats membres de Diplocat, però d'altres vegades provenen d'entitats de la societat civil catalana que ens fan arribar les seves propostes. I aquest és el cas de la Fundació Bofill, que fa més d'un any ens va venir a veure en la proposta de desplegar al llarg de l'any 2023, analitzar la temàtica de l'educació a temps complet mitjançant 3 actuacions concretes. Les 2 visites de bones pràctiques a l'estranger, que a la vegada nosaltres compartim amb les nostres entitats membres perquè puguin participar també d'aquesta iniciativa que ens ha arribat, i la col·laboració en la jornada anual de l'Aliança Educació 360. Aquesta era la tercera actuació que ens van proposar de dur a terme. Les 2 visites d'intercanvi de bones pràctiques que vam organitzar, ja les ha comentat l'Enric. La primera va tenir lloc el mes de març al Regne Unit per conèixer de primera mà les experiències educatives en l'àmbit del fora escola, similars a la del passaport adonauta, i la segona, que és la que va tenir lloc el passat mes d'octubre a Portugal, per conèixer el model d'escola a tempo inteiro. I creiem fermament que la jornada d'avui complementarà els aprenentatges extrets en les 2 visites que, sens dubte, han estat molt profitoses. Dit això, únicament em queda felicitar-vos per la feina que esteu duent a terme i desitjar-nos a totes i a tots una molt bona jornada. Gràcies. Moltes gràcies a Laura Foraster, gràcies també a tot l'equip del Diplocat implicat en aquestes 3 activitats per haver-ho fet possible. Us deia abans que té molts elements especials aquesta jornada, aquesta dimensió internacional, i la col·laboració amb Diplocat n'és un. Un altre, que no ens passa per alt, és que és la primera jornada plenament presencial que fem des de fa molt de temps. Crec que molts de nosaltres hi érem en aquella jornada al febrer del 2020, al CCCB, quan encara no sabíem el que estava a punt de passar, i totes les dificultats que van venir després, que van ser també dificultats educatives, no només no ens van aturar, sinó que van fer que el que estem fent avui aquí prengués més sentit que mai. I avui ens trobem amb una aliança que és una comunitat molt nombrosa. De fet, deixeu-m'ho dir, aquest any hem passat la xifra de 360 organitzacions, de fet crec que ja hem passat les 370 també, però a més de nombrosa, diversa, una comunitat madura i sòlida, i amb aquesta jornada es veu, i una comunitat sobretot activa i compromesa. Tenim aquí i a l'Aliança ajuntaments que despleguen polítiques d'educació a temps complet. Tenim entitats amb contextos variadíssims i formats també variadíssims que donen resposta a les desigualtats educatives. Tenim centres educatius que actuen com a nodes del seu ecosistema. Tenim també universitats que lideren des del lideratge institucional, des de la formació, des del coneixement i la divulgació, els avenços que fa aquest país en educació a temps complet. I tenim unes xarxes territorials que són claus perquè aquesta aliança s'hagi pogut estendre a tot el país.
I avui és un dia per celebrar això, és un dia per trobar-nos, és un dia per compartir-ho. De fet, us animem també a compartir tot el que vagi passant avui a les vostres xarxes socials. Farem servir l'etiqueta Construïm Educació 360 i jo crec que serà interessant també poder-ho compartir per després recollir records del que anem fent. I sapigueu també que estem retransmetent aquesta jornada a través del nostre canal de YouTube i aprofito per saludar la gent que ens estigui seguint des de casa i a més podrem recuperar aquests vídeos després. Avui però els que som aquí ens trobem al campus Barcelona de l'Institut Nacional d'Educació Física de Catalunya i no volia passar això per alt perquè estem en un centre educatiu. Estem en un centre educatiu que és també un centre de recerca, que és també un centre de divulgació i potser no ho sabeu, però també és la seu del Club Esportiu d'INEF i per tant és la seu d'una entitat que té escola esportiva, que té escola de circ i que també fa estades educatives d'estiu. I sobre això volia fer dos comentaris. D'una banda, tenir un centre superior que es vincula d'aquesta manera a un ecosistema educatiu ens recorda que les universitats i que els centres superiors també poden ser 360. I d'una altra banda, fixeu-vos en aquest ecosistema que hi ha tan sols en aquest edifici olímpic una mica, perquè a més hem hagut de pujar fins a dalt de la muntanya, que tenim des d'infants fins a adults, tenim des d'extraescolars a formació acadèmica especialitzada, tenim des del lleure a la competició federada, tenim la institució però també tenim l'associació i tenim l'afició per l'esport però també la professionalitat. En la darrera enquesta que vam publicar dèiem els esports són l'estrella de les extraescolars, no? El 58% dels xiquets d'aquest país fan activitat esportiva extraescolar. Això no vol dir que no hi hagi un repte d'equitat en l'accés a l'esport encara, però crec que a més ens situa un altre repte, que és garantir l'equitat en tots els itineraris que aquests xiquets puguin fer en els esports. Això val pels esports, val per les arts i val per molts altres àmbits. No només que qualsevol xiquet pugui fer una activitat esportiva extraescolar, sinó que aquesta pugui generar qualsevol itinerari possible, que es pugui professionalitzar, que pugui seguir una trajectòria acadèmica, que es pugui federar, que pugui també, si ho vol, mantenir una activitat esportiva amateur sense necessitat d'anar incrementant l'exigència i la intensitat i sobretot que això, aquesta tria, no depengui del seu nivell socioeconòmic, que sigui efectivament una tria basada en els interessos i les necessitats. I això només es pot fer amb un ecosistema connectat i fort, com el que ens mostra INEF amb aquestes pinzellades que us donava, que abasteixi ponts entre els agents implicats és l'única manera de donar resposta a aquestes necessitats. Aquest matí, aquesta jornada, parlarem d'aquest i de més reptes. Heu vist que tenim un programa intens i interessant i m'agradarà poder presentar les claus d'aquest programa. Durant el matí ens trobarem aquí. Estarem en aquest espai plenari durant tot el matí i començarem... Mireu, en comptes d'una ponència, Marc, hem volgut fer una conversa, Marc, perquè tenim tanta gent sàvia que volem escoltar que hem volgut no fer una ponència, sinó un diàleg, que es diu La cara i la creu de la participació extraescolar a Catalunya. Comptarem amb l'antropòloga Míriam Navarro, amb la sociòloga Saray Samper, l'Eloi Mayordomo, politòleg, que moderarà aquesta conversa. I parlem de cara i creu perquè parlem d'oportunitats però també de desigualtats. I teniu a les vostres bosses els resultats d'una enquesta que vam fer que justament porta aquest mateix títol i que de fet va tenir molt de ressò, suposo que ho vau veure les darreres setmanes, perquè ens diu aquest ressò que és un tema que preocupa, però sobretot que són unes dades que preocupen. Se'ns van confirmar unes desigualtats que malauradament venim arrossegant des de fa molt de temps, però també vam tenir informacions noves, perquè vam preguntar pels motius, vam preguntar pels valors, vam preguntar per l'opinió de les famílies i seguirem desgranant aquest coneixement amb aquesta conversa. La publicació que teniu avui a la bossa, aquesta i les altres dues, també ja estan disponibles a la nostra web. Després tindrem una taula internacional, ho ha dit abans la secretària general de Diplocat, que les experiències internacionals no ens han de servir per copiar-les, sinó per comparar-les, per inspirar-nos i per fer-nos preguntes. I per això hem volgut fer aquesta pregunta, com construir i implementar una política d'educació a temps complet,
i hem convidat 3 països que se l'han resposta i que han desenvolupat una política estable, generalitzada, de garantia d'oportunitats educatives. Comptarem amb en Pedro Abrantes, investigador i assessor del govern de Portugal, l'Anne-Catherine Schmidt, de la Fundació per la Infància i la Joventut Alemanyes, i la Lilian Strada Negrín, inspectora i coordinadora d'escoles a temps complet del govern d'Uruguai. Muito obrigado por estar aquí. Vielen Dank für Ihr Kommen. Muchísimas gracias por este trayecto tan largo desde Uruguay. Es un placer y un honor contar con vosotros. Recordeu també que tindrem traducció simultània per a aquesta taula. Teniu els receptors. M'han demanat que ho recordi. Per favor, no marxeu amb els receptors. Recordeu de tornar-los quan s'acabi el matí. I també justament per aprofitar-los molt i aprofitar el temps, en aquesta taula les preguntes des del públic les vehicularem a través del correu electrònic. Després us ho explicarem, però ho farem a través dels mòbils. També en aquesta part hi ha una publicació a la bossa. Polítiques d'educació a temps complet, referents internacionals per construir un model a Catalunya, on hi apareixen Alemanya, Portugal i Uruguai, també França, perquè ens serveixin per inspirar-nos, perquè ens serveixin per fer preguntes, però sobretot perquè ens diuen una cosa. Ens diuen és possible, ens diuen és viable i, per tant, ens interpel·la directament que tinguem aquí països detectats que han desenvolupat polítiques d'educació a temps complet. I després d'això, haurem vist les oportunitats i les desigualtats, les polítiques de país. Serà impossible que ens quedem de braços plegats. Portem des de l'inici dient que les iniciatives locals ens donen força i aprenentatges, però ens proposarem avui fer un pas endavant. Com diu el lema de la jornada, construïm una política d'educació a temps complet a Catalunya i aquest serà segurament el moment culminant del matí. Presentarem les reflexions de moltes veus, el fruit del recorregut fet i presentarem les bases per a una política de garantia d'activitats extraescolars i d'estiu. També teniu la publicació a la bossa, la podeu fullejar, però també us podeu esperar a la presentació, no us voldríem esgarrar al final del matí. Conscients que Educació 360 és molt més que activitats extraescolars i casals d'estiu. Però és un tema sobre el qual hem volgut posar el focus enguany. També hem anat posant el focus al llarg de la història de l'Aliança sobre els centres educatius, sobre les comunitats que eduquen, sobre els marcs de competència, sobre els casals d'estiu, sobre el món rural i el seguirem posant sobre temes diversos. Però volem garantir aquestes activitats per seguir tenint una mirada oberta amb el que significa l'educació a temps complet. Educació 360 no és només extraescolars, però si no garantim que hi ha equitat en les extraescolars, de poca educació 360 podem parlar. A la tarda tindrem presentacions d'experiències justament per tenir aquesta mirada oberta. Ens atrevim a fer aquest pas perquè coneixem el valor d'aquestes múltiples experiències locals. 16 organitzacions, ajuntaments, escoles, entitats i també territoris edunautes, una eina que juntament amb la cooperativa Més Educació hem desenvolupat per fer tangible l'educació 360 i que aprofito, segurament ho sabeu, se sumen enguany nous territoris edunautes i en buscarem més i, per tant, si els vostres territoris, les vostres organitzacions i ajuntaments estan interessades, doncs segur que l'equip del Passaport Edunauta us en podrà donar detalls i estarem encantats també de poder sumar nous territoris. Deixeu-me dir una cosa, aquesta divisió que hem fet entre experiències d'ajuntaments, experiències d'entitats, de centres, de territoris, serveix per visibilitzar els agents, però té un punt d'artificial per un motiu, perquè ni els ajuntaments que parlaran, ni les entitats, ni els centres educatius ho han fet sols, ni ho podrien haver fet sols. Estem parlant, en tots els casos, d'ecosistemes. I acabarem, com sempre, amb laboratoris per reflexionar i per treballar sobre els 4 pilars de l'educació a temps complet. L'equitat, amb en Rodrigo Prieto de l'Institut Diversitas, la qualitat, amb la Mar Cano de Dunoumat, ecosistemes, amb l'Oriol Ripoll de Jocs al Segon i competències, el marc de competències amb la Bethan Jeffers de Skills Builder Partnership, com hem dit, un taller internacional. Tenim un programa ple, no us espanteu. Tindrem moments per trobar-nos, per descansar, per xerrar, per fer un cafè. Sí que us demanarem que les entrades i les sortides puguin ser àgils. I després de 10 hores, que segur que estem baldats, però també tindrem el cap ple d'idees bullint, ens trobarem per fer un cafè i tenim uns convidats especials també. Tindrem la colla bastonera Les Romanes, que és la colla bastonera de l'Institut La Romànica de Barberà del Vallès, un projecte autogestionat que neix com a projecte d'institut,
però que és un projecte de ciutat. Perquè Educació 360 són activitats educatives que són oportunitats de participació comunitària i la cultura popular té molts elements de l'educació que ens estem imaginant. Vull agrair, abans de donar ja el tret de sortida amb aquesta jornada, la feina de tot l'equip d'Educació 360, també de les persones que han passat per l'equip i que han fet possible que avui siguem aquí i que avui estem molt contents de saludar, els coordinadors de les xarxes, els moderadors, els ponents, els tallaristes, l'equip de Diplocat i l'equip d'INEF, i per descomptat a tots vosaltres, a tots els socis, membres de l'Aliança que fan possible que avui puguem estar parlant d'això i que l'Aliança, malgrat ser la 5a jornada anual, segueixi avançant i segueixi podent explicar coses noves. Perquè aquí venim a parlar d'educació, venim a parlar de drets, venim a parlar de política, venim a parlar de desigualtats i, en definitiva, venim a parlar de justícia social. Venim a parlar que hi ha xiquets que quan s'acaba l'escola poden anar a una classe de trombó i després tocar la banda per festa major i uns altres que no. I va d'això. I per tant, permeteu-me que ho digui d'aquesta manera tan planera, perquè avui segur que en alguns moments parlem en termes elevats i abstractes, però que no se'ns oblidi de què va el que avui estem parlant aquí. Avui celebrem que estem junts, ens escoltem, discutim, aprenem, ens inspirem, ens nodrim per, sense oblidar de què va tot això, poder seguir treballant i poder-ne seguir parlant la resta de l'any i poder construir una educació a temps complet a Catalunya. Moltes gràcies i que tingueu una molt bona jornada. Bé, bon dia a tots i totes. Agrair d'entrada la vostra presència. Nosaltres tenim una mica l'encàrrec de fer l'inici, de començar a escalfar els motors. Esperem que el debat que generem sigui també profitós a l'hora del cafè i que generi converses i us animem a que trenqueu el gel també per seguir la conversa que segurament no podrem seguir aquí. Deixeu-me dir d'entrada la importància que tenen els moments també d'activitats no dirigides als infants, els moments de descans per als infants i els moments també per avorrir-se, que no hem d'oblidar que també són importants per a aquesta infància. I començo dient això perquè de vegades en aquesta societat productivista que estem oblidem al final que els infants han de ser el centre i que han de ser els protagonistes. I precisament per això és que estem parlant avui de les activitats fora escola, de les extraescolars, de l'educació ampliada, posem-li el nom que ens faci sentir més còmodes, però per a capturar una mica tot aquest univers d'activitats i d'experiències que van ajudant a construir la identitat i la personalitat dels nostres infants. Per fer-ho avui us proposem un diàleg en el que plantegem quatre apartats per a seguir una mica la conversa, que seria primer començar explicant per què són rellevants i per què són pertinents aquestes activitats, quins són els riscos i quines són les oportunitats, com es governa en el territori aquestes amalgames d'activitats i d'oportunitats i deixeu-nos també acabar fent una mica de recomanacions i us proposem que puguem seguir debatent d'això en el cafè. Per fer-ho tenim la sort de poder comptar amb dues persones amb trajectòria en el món de les polítiques públiques i de la recerca, com són la Míriam Navarro, que avui ens farà una mica d'espoiler d'una investigació que s'està a punt de publicar, que porta per títol «Codissenyem l'educació fora l'escola amb les famílies de contextos vulnerables». I ens sembla rellevant fer referència a aquest famílies en plural, perquè precisament l'estudi va de donar veu a aquestes famílies
de trencar aquesta visió, diguéssim, homogènia i monolítica que tenim de les famílies moltes vegades a l'hora de dissenyar polítiques i, per tant, de posar-les en primer terme i preguntar-los com elles dissenyarien, què aportarien en el disseny o quines són les reflexions que farien a l'entorn de totes aquestes polítiques. I contem també amb la Sarai Samper, que és sociòloga de cas del col·lectiu d'analistes socials i l'autora de l'enquesta, l'autora de l'estudi al que s'ha referit abans l'Enric i que teniu a les vostres carpetes de la cara i la creu de la participació extraescolar, que ens explicarà quina és la situació d'aquestes activitats avui en dia. Llavors, si us sembla, sense més prolegòmens, comencem en aquest diàleg demanant-los quina és, per què creiem nosaltres que són rellevants o significatives aquestes activitats per als infants, les famílies, les escoles, els proveïdors. Qui comença? Començo jo. Doncs moltes gràcies i gràcies de debò perquè vull agrair sobretot a les famílies que han assessorat, i aquí dic assessorat perquè hem optat per fer un canvi de rol, convertint les famílies informants en assessores, perquè en saben molt de la seva vida, del seu dia a dia i de tot el que les passa a elles i a les seves criatures. També vull agrair a Bea García i a Patri Bertolí, que han col·laborat en aquest estudi, a la Bofil, perquè s'ha arriscat a fer un estudi on podíem fer preguntes que ens donen respostes que potser no ens agrada escoltar. I d'això anava la cosa, de dir, bueno, donem cap aquí a la Laura Mencia per dir, bueno, ha fet tota la direcció i la seva capacitat d'estructurar i de gestionar. I ho dic això perquè ho presento jo, però això és un coneixement col·lectiu. I d'això es tracta, i es tracta també d'aquest diàleg entre les dades quanti i les dades quali, que si volem donar dades rigoroses i solvents per fer una recerca en incidència política, dialoguen i es nutreix molt bé i molt les dades estadístiques i etnogràfiques o de caire antropològic. Dit això, dic que arribem a les evidències i contestant a la pregunta de per què són importants, ens hem trobat una contradicció important. D'una banda, hem vist que no s'arriba, no s'interpel·la, les famílies no es veuen representades ni atreu a aquest tipus de famílies, que també dins de l'etiqueta vulnerable hi ha molta diversitat i hem mirat que les veus d'aquestes famílies assessores significativament toquin diferents vulnerabilitats. I des d'aquí dic que bàsicament, per una banda, no arriben, però per una altra hi ha una perspectiva i una projecció de que tant des de la formació, no solament instrumental, sinó formació com a persona dels seus infants, li donen molta importància. Per una banda no arriben, no les interessa, no se senten interpel·lades, però per una altra li donen molta projecció, també social, on sobretot per moltes famílies és un espai de créixer socialment i sobretot les famílies vulnerables tenen aquesta incorporació de capital social que és molt important per la seva subsistència. Temes de salut, no solament física, per expressar-se, sinó mental, perquè són espais de relax, de treure coses, i temes de connectar-se també amb el territori, la cohesió social. Una de les coses més importants que hem atrapat i que hem reafirmat també a les extraescolars, que tenen una potencialitat molt gran de ser agents d'arrelament. I en contextos de vulnerabilitat, que moltes vegades és vulnerabilització o vulneració de drets, no tinc papers, soc pobra, hi ha moltes interpel·lacions, però sobretot quan arribes a un dol migrant
pots connectar-te amb el territori de manera molt més directa i fora d'un espai on pots construir noves perspectives, noves identitats de tu mateix com a infant i construir noves referències per la teva vida. Des d'aquí, per començar, diria això. Bé, doncs molt bé, bon dia. Jo em sumo també a tot el que són els agraïments. També agrair tots els milers de persones i d'infants que ens contesten enquestes, que a vegades no valorem tots aquests minuts que ens van deixant de temps, que ens dediquen, que generosament ens diuen el que pensen i que són el que ens permet després recollir i analitzar de manera macro tot el que està passant en l'àmbit de les extraescolars. I també moltes gràcies a l'equip Educació 360 i miro específicament a la Laura Mencía perquè realment és amb qui tenim el colze a colze i ens aconsegueix que arribem a portem a bon final totes les recerques que fem. I contestant també aquesta pregunta que tu feies, Eloi, penso que evidentment és fonamental que ens la fem cada cop que reivindiquem que hem de garantir el dret a l'educació extraescolar. Hem de tenir clar per què això és important, perquè si no, no té cap sentit aquesta reivindicació. I bàsicament el que observem en molts estudis, i sempre destacaria, que ens venen de la informació que ens aporten infants, que ens aporten famílies, que ens aporten docents, educadors, és que són un espai que actualment està oferint moltes experiències vitals que són viscudes com a positives i molts aprenentatges que són viscuts com a significatius. I subratllaria significatiu perquè és allò el que per mi és el cor de l'èxit educatiu. I aleshores veiem que ells mateixos, els infants, valoren aquestes activitats, ens diuen que les gaudeixen i ens diuen que en volen fer. Evidentment, un altre debat seria si alguns en fan massa i tal, però penso que això no pot eclipsar el missatge central que seria aquest. Penso també que és una reivindicació que ens podem fer en un context, en una societat que ja ha assolit l'educació universal obligatòria i penso que això és una fita que hem aconseguit que no podem oblidar i que actualment ens permet que ens plantegem altres fites com són la qualitat de l'educació escolar, que és un àmbit en el que s'està treballant molt, i el que és ampliar els espais d'experiències educatives més enllà de l'escola, que seria aquest espai extraescolar i també tots aquests espais de joc lliure, de riquesa, d'espais no dirigits però educatius que poden existir en les ciutats i que tu també has destacat, Eloi, i que em sembla també superimportant. Les activitats extraescolars es diferencien de les escolars en què són voluntàries, són escollides en funció de les pròpies motivacions, normalment, i a més són bastant més flexibles en quant a metodologies, continguts, tipus d'educadors, espais, graus d'exigència, i això permet que per molts infants siguin llocs on poden destacar en base a altres qualitats que potser no són les que premia més l'escola, per exemple, o poden descobrir noves motivacions, generen aquesta vinculació comunitària tan important i tot això fa que siguin importants, ho aportin a nivell d'autoestima, d'autoconfiança, vincle comunitari, que són, evidentment, aspectes fonamentals que volem que tinguin tots els infants. I això una mica enllaçaria amb el que ens deia l'Enric, que això va de que evitar les exclusions que malauradament també hi ha en aquest àmbit. Si us sembla, anem a problematitzar una mica la situació d'aquestes activitats en el context català. Jo crec que hi ha com alguns elements que estàveu apuntant que potser segurament són d'interès d'aprofundir-hi. Un seria el tema de l'accés, de quins problemes ens trobem a l'hora d'accedir a aquestes activitats. La qualitat, comentaves, són voluntàries, quines implicacions o quina és la porta que obrim quan estem parlant de la qualitat d'aquestes activitats. I després un altre element que apuntàveu també, el tema del criteri territorial i de la vinculació en el territori. Sabem que els territoris són desiguals i aquest ecosistema també, si poguéssiu fer alguna reflexió a l'entorn d'això.
Si et sembla, ara comences tu, Sara. El que seria, per exemple, el tema d'equitat. Sí, perfecte. O sigui, en l'àmbit del que és l'equitat, ja com la cara i la creu, com diu aquest títol. O sigui, per una banda, tenim una situació a Catalunya molt bona de partida, que és que entorn al 80% d'infants i adolescents fan extraescolars i, per tant, hem aconseguit un accés ja molt majoritari, bastant transversal. El que passa que tots els estudis, de manera inequívoca, ens diuen el mateix, que aquest accés està absolutament marcat per la classe social i educativa de la família, per aquest capital econòmic i educatiu de partida que té la família. I això no només implica accedir o no accedir, sinó també quina trajectòria educativa també es fan les extraescolars. Igual que diuen la família és el principal predictor de la trajectòria educativa o escolar, doncs també ho és de la trajectòria extraescolar. I veiem més diversitat d'activitats, trajectòries més llargues en les extraescolars en les famílies de classe, diguem-ne, mitjana o mitjana alta, i en canvi trajectòries bastant més discontínues i amb molta menor varietat d'activitats en les classes socials més desfavorides, o el cas ja més extrem, que seria el cap accés en absolut. Sí que voldria destacar que, per exemple, en situacions de crisi econòmica o de crisi, com per exemple va ser la pandèmia, el no accés s'accentua sempre molt més en les classes baixes. I també sí que voldria destacar que com aspectes com el preu, la proximitat física de l'activitat i els horaris influeixen molt més en la tria en les classes baixes que en les mitjanes o altes, i per tant, que són aspectes també a tenir en compte en les polítiques que fem d'equitat en aquest àmbit. Parlo d'accés, si voleu. Connecta molt amb el que diu Sarai, perquè moltes famílies, algunes de les quals estan per aquí, altres ens estan veient en streaming, ens diuen, per exemple, una mare em deia: jo he emigrat perquè la meva filla, i dic filla, nena, tingui més oportunitats, perquè jo sé que el meu país no té ni tindrà mai. I no està pensant en l'escola, està pensant en totes les coses. Ella deia, és que jo sé que aquí es fan moltes coses. I em deia, però no sé com arribar. I a més, els circuits estan com capats. Hi ha gent que no arriba ni sap ni coneix el canal. I ja hem de fer un esforç, jo crec, per treballar, per conèixer, recercar en aquest sentit com arribar-hi. Això és important. Perquè la motivació, d'altra banda, moltes vegades hi és, i s'està trucant a la porta, però la porta no s'obre. Després hi ha una qüestió que deies del preu, per exemple. Ens han donat moltes solucions, des d'estructurals i canvi de paradigma, ja us ho dic, però hi ha solucions molt senzilles. El fet d'arribar a la informació, per exemple, a banda de... ens plantejaven, jo quan estic fent el padró, si la persona sap que tinc infants i em diu que hi ha aquestes extraescolars, jo demanaré. Però a més em deien, coincidien moltes, si comencen pel preu, a mi ja m'estan tirant enrere, perquè jo ja estic pensant, no podré. O ja m'estan pensant, bueno, aquesta no està becada, ja m'estàs expulsant. Amb la qual cosa, una tonteria com primer explicar l'activitat, fer-la interessant, i que jo, com pare, mare, decideix que sí, després ja veurem quin preu, si puc pagar, si no. I aquí, per exemple, el tema de la gratuïtat, moltes deien, jo no vull que sigui gratuït, jo vull pagar simbòlicament fins on jo pugui, però que no sigui gratuïta i que sigui per tothom la mateixa lògica, perquè trenquem aquí barreres que es creen d'activitats guetitzades i que podem treballar des d'aquí. I després hi ha una qüestió que té a veure amb el que podem oferir des de les extraescolars, que són moltes vegades treballant amb població empobrida, amb infants en pobresa. Ens hem trobat un tipus de pobresa que és bastant invisible, que és la pobresa del temps.
les dones, sobretot, la pobresa sabem que està feminitzada, doncs la pobresa del temps està feminitzada, la pobresa energètica, a més de l'econòmica. Doncs els espais extraescolars poden ser refugis climàtics, per començar, poden ser espais acollidors, no d'acollida, acollidors, que em rebin per jo començar a connectar-me, i després que tingui en compte un suport de conciliació a mares, sobretot, especialment monomarentals, que no arriben, no atrapen, perquè han de treballar, han de criar i poden ser espais de suports. I una barrera enorme és la burocratització. O sigui, si jo demanar cita prèvia, per després que m'ho expliquin, per triar, per demanar la beca, doncs això s'allarga i hem de compaginar amb altres agendes que gent que està en precarietat ha de fer la mateixa agenda per serveis socials, per escoles, temes de salut, moltíssims. I tenen unes agendes impressionants. Jo em vaig quedar parada quan va obrir l'agenda i mira com tinc la setmana. Jo pensava, ostres, jo la tinc molt millor que tu. Això de vegades són qüestions. I després hi ha una qüestió, i aquí pararíem el tema d'accés, que té a veure amb aquesta representació, amb aquestes expectatives, i això és molt des de l'antropologia. Hi ha una discontinuïtat educativa, en el sentit de les meves expectatives per al meu fill i filla, des del meu bagatge cultural són unes. Aleshores, jo tinc por a que s'aculturitza, que perdi els meus valors d'origen, que aprengui coses que jo no vull que vegi encara. Per exemple, en el cas de moltes societats africanes, ja als 12-13 hi ha una expectativa de devolució dels fills, amb la qual l'oci, entenent que vas perdre el temps, no entra a fer extraescolars. I aquí hem de fer una feina de comunicació important, perquè un de les persones que ens assessorava ens deia: jo de petit he lluitat per fer extraescolars perquè a casa meva veníem a treballar i a estudiar, i he lluitat i m'he compinxat amb la meva educadora, amb la meva professora, que va transmetre tota aquesta importància, i els meus pares van comprar amb un acord de dir, quan baixis la nota tu deixes l'extraescolar. Des d'aquí s'ha de fer tota aquesta feina, i també la possibilitat de superació. I hem de superar també nosaltres des d'aquí, hem de canviar des d'aquesta part de la taula la nostra mirada. Això és molt important. Molta gent sent que l'estan tractant amb condescendència, que li semblen com si fossin nens, nenes, i clar, són persones adultes amb un bagatge molt potent, i des d'aquí hem de fer un canvi d'aproximació. És important. Hi ha un element que comentaves ara, Míriam, que jo crec que moltes vegades potser no hi prestem suficient atenció a l'hora de dissenyar, diguéssim, l'activitat, que és en aquella persona que està acompanyant, i com això, que moltes vegades és una hora que està en les instal·lacions o que es queda pròxima a les instal·lacions, com aquesta oportunitat també ens pot servir com per arrelar-la, diguéssim, al territori, o per vincular-la o generar un vincle, diguéssim, amb les altres persones que acompanyen, o vincular-la amb aquell equipament o amb un referent de l'entitat. I això ens porta una mica a un element de les extraescolars que crec que hem de posar en valor, que és aquesta articulació en el territori com a ecosistema. O sigui, aquí m'agradaria que parléssim una mica d'aquests diferents agents que tenim a l'extraescolar, l'infant com a agència a l'hora de pensar què és el que vol i per què és pertinent per a ell i és significatiu per a ell fer l'extraescolar, però també, com apuntàveu, el dir, aquest infant es dona en un context familiar i, per tant, aquí també hi ha alguna reflexió que hem de fer a l'entorn de les famílies. També, des del punt de vista del gestor públic, tant del polític com de la pròpia administració, d'estendre aquesta mirada i donar-li com una vocació
més enllà de la formació en un sentit, si voleu, més reglat cap a una visió més comunitària de participació, no? Comentaves també l'escola com a prescriptora d'activitats o els serveis, diguéssim, de referència per la família com a prescriptors, no? I també els proveïdors, no? Un agent que moltes vegades és com obviat a l'hora de posar-lo en joc en aquesta voluntat de fer arrelar, de crear xarxa, de posar-lo en joc, no? Podem fer una mica de reflexió sobre aquests elements, de com les extraescolars articulen aquest, o com utilitzem les extraescolars per articular en el territori? Bueno, jo sí que destacaria que, per exemple, quan parlem de qualitat, i la qualitat com en l'educació reglada ve sobretot per l'equip humà que porta endavant aquestes activitats i el vincle que és capaç de crear amb l'infant i amb la família. I és veritat que és interessant que veiem ja no només l'infant i la família i que això ens porti a parlar no només l'espai on es fan activitats, sinó tot aquest espai que l'envolta i que és el que permet que també la família se senti a gust, també generi relacions, també inclús generi oportunitats d'aprenentatge, etc. I em sembla interessant. Destacaria que també crec que un tret distintiu que hem d'aconseguir conservar a Catalunya és que tot aquest ecosistema parteix molt de la iniciativa comunitària, de la iniciativa de tot tipus d'associacions, de clubs, d'empreses, d'institucions municipals, que són les que han assumit molt la iniciativa d'anar creant una oferta superrica d'activitats. I penso que això és una cosa que hem d'intentar conservar al màxim i que és un ecosistema, com qualsevol ecosistema té la seva fragilitat, sempre es poden donar desequilibris i que ens portin a perdre aquesta biodiversitat que té aquest ecosistema. Llavors jo penso que és important que en les polítiques que fem cuidem aquest ecosistema, que vetllem per evitar desequilibris grans que poden venir d'excessives monopolis o mercantilitzacions excessives, o sigui, podrien venir de diferents àmbits i penso simplement que és interessant conservar, quan parlem d'ecosistema, parlar també d'aquests equilibris. En quant als infants, quin rol li donaríem, i penso que és molt important tots aquests espais d'escolta i de participació on ells expliquen quines són les seves demandes, què és el que els produeix benestar, quin és l'equilibri que volen tenir entre joc i activitats dirigides o joc lliure i activitats dirigides, etc. És una part important del seu rol. De les famílies, lògicament, valorar i posar a l'abast de l'infant el màxim d'oportunitats educatives i valorar molt tota aquesta educació extraescolar i no veure-la com a que resti o que competeixi amb l'escolar. Per exemple, tu has dit una frase que era si baixes la nota et desapunto, i això és una lògica que a vegades ens veiem, com si una restés l'altra, i en realitat tots els estudis demostren que no, que es poden retroalimentar molt positivament. I potser en això sí que seria una lògica que potser hauríem d'aconseguir trencar en les famílies i després això, el compromís, si li donem aquesta importància, doncs també el compromís en la regularitat de l'assistència, etc. Penso que és important perquè si no és difícil també aconseguir aquests impactes educatius. No sé si has parlat de representants polítics, tècnics. Penso que una funció principal que han de tenir és detectar aquests factors d'exclusió social que s'estan donant, qui queda exclòs, i això penso que és missió principal del personal polític, tècnic, identificar-ho i posar mesures per evitar-ho. Parlàvem de les escoles. Les escoles, com són educació universal obligatòria, implica que tots els infants i adolescents passen per elles. Per les famílies continuen sent el principal referent educatiu, especialment per les més vulnerables, normalment, i quan mirem quina influència té el docent o el tutor docent
a l'hora d'orientar en qui més influència i efecte tenen és en aquestes famílies més vulnerables. Hi ha famílies de classe mitjana o alta en la qual el tutor docent no té tanta influència a l'hora de decidir les seves decisions educatives més enllà de l'escola, però sí que en altres famílies sí, i per tant penso que és fonamental que l'escola i la seva rellevància social també passa perquè vulgui jugar un paper decisiu i convençut en aquesta garantia de drets educatius en sentit ampli. Els proveïdors, en aquest cas els que fan activitats extraescolars, crec que és important que entenguin que el que fan té un impacte en l'infant més enllà de l'activitat en si, o sigui, té un impacte educatiu social més ampli i té un impacte en la comunitat. De fet, quan fem polítiques de convivència o de cohesió social, actualment una de les teixits que més ens està cohesionant i vertebrant i generant relacions de convivència en les ciutats justament és tot aquest panorama educatiu. Llavors, entendre que tots aquests impactes que tenen i incorporar-ho i cuidar-lo en el seu projecte. I aquí hi ha un element que assenyalava Sarai que jo crec que és rellevant, que és que sovint aquestes activitats es miren, diguéssim, com si hi hagués una oferta homogènia en el territori, i moltes vegades no és així. Llavors, aquesta mirada, diguéssim, del poder públic, si voleu, en oferir aquestes activitats i en promocionar que les famílies que viuen en aquests barris més desafavorits puguin accedir, no solament per un tema, diguéssim, d'accés econòmic, sinó també moltes vegades vinculat amb un tema d'accés de capital cultural o de conèixer el recurs, de saber navegar per aquestes. Crec que és un element també que s'ha de posar sobre la taula com un element de vertebració del territori, com senyalaves, perquè a vegades ho mirem molt des del punt de vista de com si aquesta realitat fos homogènia en el territori i perdem una mica aquesta realitat que tenim, que és molt diferenciada territorialment. No sé, Míriam, si... Sí, aquí a Catalunya tenim realment un avantatge enorme, que el teixit és riquíssim, el teixit comunitari. I el que passa que de vegades tenim teixits que no es toquen, i hi ha poblacions que tenen les seves... Per exemple, la població xinesa té tota una estructura d'extraescolars enorme, fins i tot acaben anant a Xina, però no coneixem què passa, també ho hem de conèixer. L'escola és una bona connectora d'aquestes realitats, o la comunitat sorda, que és com, ja té les seves activitats. També la possibilitat de trencar aquestes barreres invisibles, interconnectar i que la comunitat no sorda pugui estar en aquests llenguatges. Hi ha moltes aportacions per enriquir-nos. I l'escola també, a part de tot el que has dit, que totalment connecta, pot trobar a l'extraescolar el que deia era la representació del pare. Deia, si suspens, trec. Aquestes representacions són dinàmiques, també es poden transformar. Però la pròpia escola, per exemple, un dels infants de les famílies que ens han assessorat ha patit molta violència perquè l'han fet fora de casa, ha crescut en una pensió i està molt emprenyat en el món adult. El món adult m'ha fet mal i a més no em sap protegir. I està emprenyadíssims, i és molt violent, i pateix bullying i fa bullying a l'escola. Què passa? Que l'escola truca, perquè clar, és un circuit de pobresa, a serveis socials. Si passés a les nostres filles potser no trucarien a serveis socials, però a elles sí li truquen a serveis socials i pregunten, anem al casal a preguntar què està passant. I el casal diu, no, aquest infant està supertranquil, es relaxa, és participatiu. Doncs això que comentaven, d'identitats diferents, nous referents, és importantíssim perquè li està donant a l'escola una altra perspectiva de l'infant, que té un personatge, diguéssim, a l'escola es comporta una identitat concreta i fora té la possibilitat de mostrar-se de manera diferent.
I aquí, per exemple, una qüestió, això, identificar violències, violències, desnonaments, violències masclistes, altres tipus de violències. També ho podem fer en comunicació entre ambas. Una cosa importantíssima és el tema dels educadors i educadores que comentaves. Són un punt de relatge molt important i per això hem de tenir un equip estable, amb condicions laborals millors perquè pugui ser estable i crear aquests vincles tan importants. El tema de les famílies, aquí jo portaria el fet que de vegades, molt especialment amb la població migrant, que també la posem com un bloc sencer, nosaltres ells són els diversos, ells són els exòtics, nosaltres som la gent que, de fet, també ens diuen que tenim el tipus de criança que connecta amb l'higienisme burguès i hi ha altres tipus de criança que serien igualment vàlids i hem d'anar connectant des d'aquí. Però el que sembla, sobretot quan hi ha migració, que quan creues la frontera, i més si no tens papers, perds tota la teva moltes vegades formació acadèmica, professionals d'alt nivell, però no cal que sigui així. La pròpia diàspora incorpora uns coneixements de supervivència, la importància del valor, donar valor al viscut, que ho portes i que pots aportar. Doncs generar espais perquè aquests sabers, aquests valors de tot el que s'ha viscut puguin formar part. I per això ens hem de moure una miqueta de la nostra manera de dissenyar les extraescolars. A proveïdors, una cosa molt senzilla, jo diria, matrícula oberta. Una cosa tan senzilla com matrícula oberta. O, per exemple, que els infants siguin capaços o tinguin la possibilitat de triar no solament extraescolars per pobres, com diuen, estan les de los pobres i les altres. Si jo vull fer hípica, que és com la representació o patinar, provo, potser no m'agrada, però t'hem becat, és que volia provar, també tenia aquesta possibilitat d'anar nodrint el teu bagatge, la teva butxaca d'experiències i de testeig, que és molt important. I sobretot això, el reconeixement. Sí, un tema importantíssim dels infants que ha sortit de manera transversal, però ho dic de manera evident, com a la seva potencialitat de mediació. Sembla que són com receptors, però són població molt activa, sobretot en el tema de les extraescolars. I a més, si coneixem els contextos i hem de fer aquesta aposta que dèiem de territori, coneixem el nostre territori, fem recerca i incorporem les veus en aquesta recerca, importantíssim, i no és una frase feta de dir les extraescolars són importantíssimes com a redador, sinó que sobretot en població vulnerable tenir un capital social, quan més variat, més divers, més ric, és millor, perquè si jo tinc pobresa monetària, la meva pobresa relacional em dona molt marge econòmic, no monetari, per anar subsistint. I això m'ho dona l'arrelament i m'ho donen les relacions socials i el capital social. I quan més ampli i més variat, més capacitat de generar recursos de resiliència i estratègies de subsistència en un context que m'està oprimint i m'està deixant fora. I des d'aquí jo crec que podem aprofitar el nostre teixit riquíssim a Catalunya i orientar-lo des d'aquí. Com veieu, anem tirant flaixos per a que després, si voleu, en la part final oberta a preguntes, pugueu anar recuperant-los. Ara, abans d'acabar el que és aquesta conversa, m'agradaria que entréssim, aprofitant també la diversitat que tenim en el públic i la gent que ens està seguint, en què poguéssim fer alguna mena d'orientacions o recomanacions en base a tot això que estàvem dient. Segurament les activitats extraescolars tenen un biaix no solament d'origen o de classe, com s'apuntava, sinó també de gènere. Hi ha una diversitat en el territori, el que comentàveu dels espais. Si podem
anar recuperant una mica algun d'aquests elements i fer-los en clau propositiva. Què creieu que tots aquests agents de l'ecosistema, en què creieu que haurien d'estar pensant per, diguéssim, aprofitar el potencial que tenen aquestes activitats? I després, si us sembla, obrim una estona de conversa i de preguntes. En quant a així recomanacions, diguem-ne, si ens centrem a nivell del que serien recomanacions d'una política pública, que és una mica el que a mi em venia al cap, o sigui, recomanació per una política pública per garantir l'educació extraescolar, jo sobretot recomanaria que aconseguim fer polítiques estables i això passa per aconseguir consensos molt amplis, molt consensuats i també molt compromís amb aquests consensos. Quan fèiem la recerca internacional, tant d'Alemanya com Portugal, com d'Uruguai i França també, i aquesta part d'aconseguir aquest ampli consens i aquest compromís era fonamental. Crec que estem en una situació que les polítiques puntuals en l'educació poden ser molt contraproduents perquè van generant volatilitat en les comunitats educatives, de referents que no duren, que entren, que surten, gent que no es consolida. I crec que tot això va desencissant i al final aquests referents que després desapareixen tens la sensació que al final a vegades hem fet més mal i per tant em sembla molt important l'estabilitat i és millor començar per objectius concrets petits assumibles, que no són petits, en realitat són molt grans, però vull dir concrets, que per mi ara l'objectiu concret és aconseguir això, que qualsevol infant pugui fer almenys una extraescolar o que si vol, és a dir, que no hagi de deixar de fer-la per un motiu o no pugui tenir cap accés per motius econòmics o de logístics o de manca d'informació. Llavors, no sé, penso que orientacions com les polítiques que han portat endavant també l'Ajuntament de Barcelona o altres ajuntaments com Martorell de centrar-se en garantir aquest mínim i que això sigui d'alguna manera universal, doncs és bo. I d'altra banda també la recomanació que ja ho he comentat abans, de que fem una política que acompanyi i vagi al costat de tots aquells que fa temps que estan creant educació extraescolar i l'estan proveint i que és tot aquest ecosistema del que parlàvem, o sigui, que sigui una política que acompanya i no que es posa al davant o que substitueix. Jo recomanaria fer una autodiagnosi dinàmica i posar-se, si volem anar cap a la transformació, fer-ho no solament des de l'expectativa que canviï l'altre, que es transformin, sinó nosaltres ens hem de transformar. I per això el codisseny, que és una paraula que fem servir molt perquè és molt maca i queda molt bé, els títols, però el codisseny és molt incòmode perquè ens posa en tensió i més en mons i realitats que no coneixem. Per això l'hem de conèixer, hem d'escoltar i ens posa en tensió i en contradicció. I això ho hem de saber incorporar, sí o sí. Si volem aquesta transformació, si volem que es transformin els altres, no. Però des d'aquesta transformació també hem de reconèixer la nostra trama cultural. Nosaltres, quan decidim polítiques, estem culturalment condicionats. La nostra política pública està culturalment condicionada, igual que la criança de les famílies que atenem. I des d'aquí, incorporar les seves veus, de vegades, ens diuen coses que no volem escoltar i, per exemple, a veure què fem amb això i no tenir por en això. I des d'aquesta línia de construir la nostra mirada sobre la nostra pràctica i la pràctica dels altres, i des d'aquí hi ha una cosa molt incòmoda que com que estem parlant des de la incorporació de la perspectiva intercultural, el model intercultural, el model interseccional, que ara també és molt bonic i ho dic molt, però quan parlem d'interseccionalitat parlem de privilegis. Quina quota de privilegi des del nostre disseny estem disposats a renunciar? Quina quota de poder
i de donar veu estem disposades a cedir. I des d'aquí aquests espais de sessió incorporar aquestes veus, nous referents, educadors i educadores de les comunitats. Em deia una de les persones que ens ha assessorat, si a la comunitat tenim estadísticament una població tal, doncs referents, representació d'aquesta estadística. Em deia així com a proposta. Després aquestes propostes les valorem, però són propostes molt interessants des d'aquí. I sobretot aprofitar la nostra pràctica professional com un espai d'aprenentatge brutal. O sigui, estar al dia a dia allà amb aquesta diversitat és fantàstic, però en clau d'oportunitat tampoc ho dic com a paraula bonica, de dir, ostres, jo tinc l'oportunitat de replantejar-me com soc a la meva pràctica professional cada dia, si vull transformar. I des d'aquí les aliances i els aliats i aliades són aquestes mares i pares que estan en contextos de vulnerabilitat i des d'aquí construir noves solucions. I això, estar disposats a aquesta línia. No sé si, em deixo moltes coses, però espero que podem compartir més endavant. La Míriam és molt dolenta perquè sap que aquest tema és un tema particularment interessant i jo entraria ara a dir com fem tot això, no? Però és el moment, crec que també enllaça molt en el moment d'obrir el torn de preguntes i poder, diguéssim, trencar aquesta barrera que representa l'escenari. Tenim 20 minutets per a que cadascú pugui deixar ressonar, diguéssim, alguna d'aquestes paraules i aportar això, com està construint des del seu dia a dia aquesta reflexió que proposava la Míriam, el revisar-se, el pensar qui no està en les nostres activitats, qui ens falta, tenir aquesta mirada també de la pertinença, quina és l'activitat, quin és l'ensenyament que estem traslladant als infants, a les famílies. No sé si teniu ganes d'intervenir, si no, seguim nosaltres, sentiu-vos lliures. Sí, allí hi ha una... Aprofiteu que teniu el privilegi d'estar aquí per parlar. Si us voleu presentar i així també us assalten al cafè després. Bon dia. Francesc, del Palau d'Anglesola, del Pla d'Urgell. I subratllo Pla d'Urgell perquè volia preguntar, en aquest país que hem arribat als 8 milions d'habitants, hi ha una contradicció que hi ha zones que anem perdent població i s'estan despoblant. Per tant, això que presentem, que està superbé, que l'escola ja la tenim garantida, pública i amb canvi de qualitat, doncs ara està bé que també el temps de lleure sigui per tots. Hi ha zones d'aquest territori que no s'hi arriba. Heu parlat de barris i sembla que l'estudi està com centrat on hi ha més demografia. Sí que hi ha un mapa de Catalunya, que curiosament surten xifres altes a comarques i és gràcies a que hi ha un teixit associatiu molt ric, però hi ha pobles on no hi passa res. No sé si heu tingut en compte aquesta mirada de la Catalunya més rural. A veure, sí que és veritat que el que parlem, evidentment hi ha municipis que són molt petits i és en aquests contextos justament on es veu més necessari, en molts casos, que l'escola i l'institut, per exemple, sí que integrin alguna oferta, l'oferta extraescolar. Per exemple, pobles molt petits on els adolescents van a un institut d'un municipi que està al voltant i que si després, imagina't, a les 2:30 torna el bus cap al poble, diguem-ne, doncs ja queden tota la tarda sense poder fer cap activitat, si fossin en el cas de pobles molt petits. Llavors sí que hi ha tot un tema també de com encaixem les activitats amb l'horari escolar i també en el projecte d'escoles i instituts,
per garantir en aquests entorns que queden més deserts d'activitats. Jo crec que has tocat un tema importantíssim, importantíssim. De vegades aquesta perspectiva rural-urbà no l'hem de perdre mai, perquè això primer hem de conèixer el nostre context, la nostra realitat. I jo crec que aquesta perspectiva rural s'ha d'incorporar amb més força. Estic totalment d'acord i agraeixo molt el comentari perquè de vegades com que la nostra aproximació sí que és més urbana. Jo, des de la recerca, el que passa és que no l'hem incorporat perquè no hem pogut comptar amb veus d'allà. I seria el següent pas, anar a la part en perspectiva rural, en un sentit molt constructiu. I des d'aquí jo sí que trobo que la resposta va, en aquest sentit, seria molt propera a la urbana. El cap de setmana passada vaig estar a Guimerà, al costat de Tàrrega, i el poble que estava despoblat té 200 habitants en hivern, 2.000 a l'estiu. S'està reactivant precisament perquè el que s'està apostant és per teixit associatiu, poquet a poquet. I des d'aquí s'està reconstruint i s'està repoblant, tot i que la població flotant és molt gran, des d'aquesta proposta d'incorporar activitats i des d'aquesta educació 360. És a dir, la realitat és molt diferent, hem d'incorporar el prisma rural i rural-urbà i aquest diàleg, però la resposta continua sent la mateixa. El teixit comunitari i l'activitat educativa 3, des d'aquest punt de vista integral, dic 360 perquè estem aquí amb la marca, doncs l'hem d'incorporar. Però gràcies perquè és molt, molt important. Sí, simplement afegir que és veritat que sempre estem parlant de les desigualtats, sobretot per motiu econòmic i de nivell educatiu familiar, perquè són aquelles que ens surten així com de seguida en moltes enquestes, però també perquè no totes les enquestes incorporen a vegades aquesta dimensió també territorial, que quan la incorporem també és un altre factor de desigualtat, igual que el tema de la discapacitat, que no sempre s'incorpora a les enquestes, però quan s'incorpora és un altre factor de desigualtat en l'accés. O sigui, hem comentat dos factors clau, que són el nivell socioeconòmic familiar, que evidentment està, però després n'hi ha molts altres que hauríem de contemplar. Per exemple, el territorial i el de la discapacitat. Penso que serien dos que també hem de tenir presents i per això hem de mesurar-los, cosa que no sempre... O sigui, ara ja les enquestes sí que ho comencen a mesurar més, però inicialment moltes de les que teníem no. No sé si algú... Si per allà al fons, sisplau. Ah, aquí. Hola, bon dia. Jo voldria també posar com a element de reflexió la importància de la construcció de xarxes d'agents educatius en el territori per realment transmetre fortalesa o donar solidesa a aquesta oferta d'activitats educatives més enllà de l'horari lectiu. Xarxes en què hi estiguin integrats tots els agents vol dir tots, els agents educatius, totes les administracions educatives, totes les entitats educatives, etcètera. O sigui, la construcció d'aquestes xarxes per poder fer dissenys de polítiques molt ajustades a cada un dels territoris, considero que és imprescindible i és important tenir-ho en compte. Vull dir que ens hem adonat des de... No m'he presentat, soc del Departament d'Educació, soc la subdirectora general de suport i atenció a la comunitat educativa, que a través de l'anàlisi de l'evolució de plans educatius d'entorn en els territoris, que s'han construït xarxes estables i potents d'agents educatius, la incidència d'aquestes oportunitats educatives en la millora de l'èxit educatiu dels alumnes és més gran. I per tant, vol ser territoris amb situacions de vulnerabilitat alta, en la majoria dels casos, els resultats
que n'hem obtingut per la construcció d'aquestes xarxes educatives en les que hi ha integrades tots els agents, doncs la potencialitat és molt més gran. I per tant, aquesta dimensió de construcció de xarxa d'agents és molt important. Després, tot el tema dels vincles entre el dins i el fora de l'escola, o sigui, construir tot això no és possible, no tindrem la mateixa efectivitat si no hi ha vincles forts establerts entre el dins i el fora de l'escola, entre l'educació formal, la no formal i la informal. I per tant, jo crec que és una dimensió que és estratègica, i després que sentirem a parlar de models internacionals, per exemple, en el cas d'Alemanya, sí que hi ha dades que també apunten que quan hi ha aquesta vinculació molt estreta entre el dins i el fora de l'escola, o sigui, el compromís o la implicació de l'equip directiu en l'impuls d'aquestes polítiques i món local, que són molt més efectives. Per tant, només fer aquesta reflexió. Hola, jo vinc de Trinitat Nova, un barri de Barcelona. Amb el que esteu parlant, crec que també és important quan parlem del fora escola entendre com això modifica el dins escola. I per tant, no deixar de banda quines transformacions són importants que passin dins de l'escola perquè la docència incorpori un saber visualitzar amb lo invisible, aprengui a escoltar i dialogar amb el que té l'entorn i em pugui acompanyar des del vincle a l'itinerari educatiu més enllà del que és la docència. L'experiència dels projectes que intenten tirar endavant una proposta educativa més enllà de la docència, ens diu que és molt important que treballem aquest canvi de mirada del docent, perquè el docent està en una situació de privilegi cultural i polític davant de situacions d'empobriment o de vulnerabilització. I això no sempre en som conscients. Per tant, jo crec que estaria bé, en el moment que plantegem la importància d'establir polítiques d'implementació de l'educació a temps complet, penséssim també com ajudem a transformar allò que tenim més consolidat, que és el formal, perquè ajudi a aquest canvi de mirada. 1+1 no sempre fa 2, però en canvi si aquest 1+1 s'entén i s'acompanya, potser multiplica. Queden 5 minuts, si us sembla. Si hi ha alguna intervenció més, la recollim. Que sigui, us prego, brevetat, i llavors responem des de la taula i passem a fer el cafè. Hola. Hola, sí. Jo estic recollint algunes preguntes i comentaris del xat, del streaming, perquè tenim prop de 40 persones connectades que també volen aportar. La Margarida Falgàs, de la Comissió d'Educació i Cultura de Medinyà, ha també fet una reflexió sobre l'àmbit rural, però ja el Francesc ja s'ha adelantat i crec que ja s'ha tractat aquest tema. Ella apuntava la importància del tema del transport a l'hora de generar aquests ecosistemes educatius en l'àmbit rural. Després, l'Eudald Parera apuntava un altre tema que s'ha passat abans una mica per sobre, el paper dels proveïdors, que heu comentat, i preguntava
si els hem de formar, si se'ls ha de formar d'una determinada manera i com es pot fer aquest acompanyament per formar aquests proveïdors, aquests educadors. I per últim, la Marta Lima apuntava també la importància de tenir en compte l'equilibri entre la presència de tecnologies i el món analògic en les extraescolars. Eren diverses preguntes o diversos comentaris, a veure si... Ara, agafant l'última, perquè és una cosa que està sortint molt quan definim polítiques, que hem de formar els proveïdors, Clar, jo crec que el perill és que... O sigui, jo crec que sobretot des d'una política i un acompanyament d'una administració pública és trobar-nos amb els proveïdors, que ens expliquin bé les necessitats, com els podem facilitar, anar-nos... O sigui, veure sobretot com podem acompanyar i facilitar, i també que entre... O sigui, també, sensibilitzar sobre tots aquests impactes comunitaris que tenim, educatius, com els podem reforçar, però que tot això surti bastant d'ells i del que ells pròpiament, perquè vull dir, crec que no seria idoni que veiessin aquesta política com ara des de l'administració ens diuen com ho hem de fer i ens venen a posar com més tasques o traves o requisits, etc. Penso que aquí hi hauria un perill i podia fer que alguns no volguessin entrar massa en això. També es parlava de la importància de transformar la pròpia escola i jo també ho veig fonamental. De fet, sap greu a vegades quan veus que el personal docent no coneix quin és l'entorn social en el que està treballant, no coneix quins recursos hi ha a l'entorn, o, per exemple, fins i tot es fa activitat extraescolar a la tarda i a vegades no la coneixen, la pròpia activitat extraescolar que es fa a la tarda potser o no han participat en el seu disseny o no coneixen els educadors o fins i tot a vegades trobem que es fa suport escolar a la tarda a l'escola i tampoc hi ha una comunicació entre l'educador que fa suport escolar o de deures, que dius, aquí com a mínim hi ha d'haver coordinació perquè estem fent el mateix, bàsicament. I penso que hi ha molts detalls que hauríem d'anar aconseguint per generar aquesta vinculació en l'entorn, que evidentment és difícil que un docent faci una funció orientadora d'educació fora de l'escola, sinó no només que es conegui a partir d'un catàleg, sinó que hagi visitat, que hagi parlat amb aquells educadors, que hagi establert, perquè jo crec que recomanes allò que coneixes, no allò que... no sé. Míriam, tens l'últim minut de... Uau, a veure si puc anar ràpid. Sobre el tema del dins fora escola, jo crec que aquí tenim una altra potencialitat molt gran. A Manresa, per exemple, hem fet una recerca amb l'escola Valdaura, que és de màxima complexitat, i els infants de 5 anys, infantil, han fet tota una proposta científica de connexió amb la comunitat. Han fet conèixer els arbres del riu, porten a les seves famílies obligades, mamà vine, i això ha fet que, han fet tota una guia que ha anat a la ciutat i ara a Manresa la gent va visitar amb un QR el riu, o sigui que els infants fan política pública i la política, o sigui, fan aquest enllaç de sortir al seu laboratori. I jo crec que és un tema que podem aprofitar molt i que jo crec que ens estem perdent molt aquesta connexió fora dins de les escoles. El tema transport ha sortit molt i han sortit iniciatives molt interessants de com connectar-se des d'una manera col·laborativa, fer transport, aprofitar els transports que ja estan en marxa i generar comunicació perquè la gent pugui incorporar-se i poder arribar a extraescolars des de punts que estan amb distància prou important. Hi ha una qüestió que seria la formació
d'educadors, de proveïdors, jo diria sí, absolutament amb tothom. Formació antiracista, formació antimasclista, formació anticapacitista i formacions que, per exemple, de vegades són molt senzilles, de dir, formació contra la porofòbia, és a dir, prendre consciència, ostres, què ens passa? Jo crec que tothom, proveïdors inclosos. I també formacions de coses molt bàsiques. Una mare marroquí em deia, és que tu no tindràs mai un home marroquí a la teva activitat si hi ha altres dones marroquines, perquè es quedarà fora per respecte a les dones i per respecte als homes d'aquestes dones. Perquè al seu entendre, entrar a xerrar directament és una manca de respecte molt greu. I aquestes coses que per nosaltres, ostres, mai participen, no venen, es queda fora, hem d'incorporar aquest tipus de formacions. I el tema escola, i que parlàvem, jo aquí diria, el professorat com intel·lectual, que deia Henri Giroux, hem d'incorporar aquesta perspectiva de, per una banda, l'escola té aquesta capacitat de transformació total, és un motor de transformació molt gran, i a la vegada té el paper de transferir, transmetre la cultura i socialitzar d'una manera molt determinada. I hem de... Aquesta intel·lectualitat del professorat que té aquesta capacitat de construir des de més enllà de la instrucció és una cosa que també està molt connectada amb el que parlem. I em queda el tema de les xarxes, de la part digital, Marta, però és un meló que jo ara mateix no m'atreveixo a obrir. Moltes gràcies. Bé, doncs, si us sembla, ho deixem aquí. Ara hi ha un moment per a fer el cafè i podem seguir el conversatori allí. Gràcies.